Perdoni, el carrer Petritxol, sisplau. Al carrer Petritxol? Sí, miri. Continuï aquest carrer tot recte fins a la segona travessia a mà esquerra. Tombi per aquest carrer i després el primer carrer a mà dreta. Moltes gràcies, Adéu. Hola, què hi ha? A l'unitat d'avui aprendrem a demanar i donar indicacions per anar a un lloc i a parlar sobre quins mitjans de transport es poden utilitzar per anar-hi. Perdoni, saps si hi ha algun taller de reparacions prop d'aquí? No ho sap. Perdoni, al carrer de la Calma. Al carrer de la Calma? Al carrer de la Calma... Un moment. Ah, sí, miri. Nosaltres som aquí. Agafi aquest carrer i tombi a la segona cantonada a mà dreta. Moltes gràcies. Agafi aquest carrer. Tombi a la segona cantonada, a mà dreta. Senyoreta, sap si hi ha algun dentista a prop d'aquí? No, però miri, hi ha una farmàcia molt a prop. I on és aquesta farmàcia? Miri, veu aquella placeta? Doncs agafi aquell carrer i a la tercera cantonada tombi a l'esquerra. I ja la veurà de seguida. Moltes gràcies. Saps si hi ha algun dentista a prop d'aquí? Hi ha una farmàcia molt a prop. Perdoni, jove, saps si hi ha una farmàcia a prop d'aquí? No ho sento, no ho sé. Perdoni, senyor, sap si hi ha alguna peixateria a prop d'aquí? Perdoni, sap on hi ha una gasolinera? Una gasolinera? Em sembla que n'hi ha una a la sortida del poble, però és una mica lluny. Gaire lluny? No, només una mica. I com s'hi va? Miri, agafi aquell carrer d'allà i continuï tot recte fins la cantonada que fa 6. Aleshores tombi a l'esquerra i tiri amunt uns 8 o 9 carrers fins que arribarà a una plaça. Aleshores, pel carrer del costat de l'església... Escolti, i no hi ha cap autobús per anar-hi? Sí, aquí mateix hi ha la parada. Miri, ara n'arriba un. Moltes gràcies. Sap on hi ha una gasolinera? Sap on hi ha una gasolinera? Em sembla que n'hi ha una a la sortida del poble. Em sembla que n'hi ha una a la sortida del poble. És gaire lluny? És gaire lluny? És una mica lluny. És una mica lluny. No hi ha cap autobús per anar-hi? No hi ha cap autobús per anar-hi? Sí, aquí mateix hi ha la parada. Sí, aquí mateix hi ha la parada. Perdoni, saps si hi ha una farmàcia a prop d'aquí? Sí, em sembla que n'hi ha una al carrer Guimerà. Però queda una miqueta lluny d'aquí. No sé si n'hi ha una altra més a la vora. Per què no demana aquell guàrdia? Ah, sí, moltes gràcies. Perdoni, saps si hi ha una farmàcia a prop d'aquí? Una farmàcia. Una farmàcia, sí. Miri, agafi aquest carrer fins al capdamunt i a mà dreta n'hi ha una.
Gràcies, molt amable. Passi bé. Bon dia, senyoreta. Que sap si hi ha cap banc per aquí a prop? Un banc? No, no n'hi ha cap prop d'aquí. Però hi ha una caixa d'estalvis molt a prop. I on és aquesta caixa d'estalvis? Miri, aquell carrer d'allà, veu quin vull dir? Sí, sí. Doncs pugin fins al capdamunt. Gràcies, gràcies. Molt amable. Que per aquí és prohibit! És direcció prohibida! Pugi carrer amunt. Pugi fins al capdamunt. Baixi carrer avall. Baixi fins al capdavall. Endavant. Endarrere, enrere. Al moll de la fusta, si us plau. Sí. Agafa aquesta avinguda tot recte i a la segona cantonada gira a mà dreta. Després continua carrer avall i al final hi ha el moll de la fusta. Així continuo per aquest carrer i a la tercera cantonada giro. No, no. A la segona cantonada gira a mà dreta i després continua fins al capdavall. Gràcies. Adéu. Adéu, que vagi bé. Gira a l'esquerra i continua de dret fins al semàfor. I ara què? Passa al semàfor i a la segona cantonada gira a l'esquerra. Per aquí? No, a la dreta no, a l'esquerra. Travessa la plaça, continua carrer avall. Llavors, tomba a l'esquerra. No puc, és direcció prohibida. Doncs tira pel carrer de més amunt. Encara no hi som? Sí, és aquí. Puja per aquest carrer, el de la dreta, fins al capdamunt. Para, que anem al número 72 i ja som al 90. On aparco? Aparca aquí mateix. No puc, hi ha un gual. Doncs tira més endavant. Mira, aquí mateix. Avui, per anar d'un punt a un altre, podem utilitzar molts sistemes de transport. S'hi pot anar amb cotxe, amb autobús, amb tren, amb avió o amb vaixell. Però, de vegades, el sistema més còmode, ràpid i segur és anar-hi a peu. Els ho asseguro. En què els puc servir? Miri, la meva senyora i jo voldríem informació sobre els viatges a Itàlia. Ah, molt bé. Amb què hi voldrien anar? Ai, no ho sé. Amb què s'hi pot anar? Com vulgui, depèn. A quina ciutat volen anar, exactament? A Venècia. Ah, doncs, molt bé. Miri, a Venècia la manera més ràpida i còmoda d'anar-hi és amb avió. I quan costa? Anada i tornada, classe turista, doncs són 30.000 pessetes per cap i l'allotjament. Ui, és molt car, Ramon. Sí, 30.000, més l'hotel, més els dinars, més els sopars, més propines... No, és massa car. També s'hi pot anar en vaixell, en un creuer preciós i romàntic, amb música de mandolines i a la llum de la lluna. Ai, sí, Ramon, que bonic. No, Maria Eugènia, ja saps que jo, des que vaig fer l'Emília Marina, que cada vegada que pujo un vaixell em mareja. També hi poden anar amb tren. Miri, han d'anar d'aquí fins a Portbou, a Cervera a fer el canvi. I d'allà fins a Ventimiglia, tot vorejant la Costa Blava, i de Ventimiglia... Ui, quants canvis. Massa canvis. Saps què, Ramon? Podríem anar a Cals Tiets a Torredembarra, que és més a prop i no és tan complicat. Ai, sí, tens raó. Escolti, i per anar a Torredembarra, amb què s'hi pot anar? A Torredembarra? Amb què hi voldrien anar? Amb què s'hi pot anar? S'hi pot anar amb avió o amb vaixell.
S'hi pot anar amb avió o amb vaixell. També hi poden anar amb tren. També hi poden anar amb tren. Què vols fer? Fumar una cigarreta. I demanar-te que miris si el goril encara vigila. És a baix, no es mou. En Lluís té por. Per això em fa vigilar. Por de tu? Sí, no sé per què. O potser sí que ho sé. Vull quedar-me a Barcelona, però més que mai necessito que ell pensi que en sóc lluny. No sé pas què dir-te. És que saps coses lletges al senyor Puig? Coses que ell té por que surtin de la teva boca? Vull poder anar amunt i avall amb tranquil·litat i sense persones que van darrere. M'ajudes? Encara més, filla meva. Molt més. Al capdavall ets la meva amiga, o no? Una amiga que no sap res del que passa sota la teva pell. Primera cosa que pots saber. Demà me'n vaig. En què quedem? Però no me'n vaig. Fantàstic. Sí, espera't. Demà agafem el teu cotxe. Jo amb les meves maletes ben a la vista. I anem a l'estació de tren que cau més a prop d'aquí. I després? Després... Vols dir que val la pena tot això? No veig el goril·la, se n'han cansat. Ho entens? Perds el temps perquè ja no et vigilen. Que no? I l'home de la cantonada, què? Quin home? No el veus? Un altre goril·la d'en Lluís. Però no és pas el d'ahir? El d'ahir deu ser dormir, pobre. Què et sembla? Sí, tens raó. Baixa carrer avall, a poc, que pugui seguir-nos. Sé el camí millor que tu. Quan jo agafi el tren, no perdis de vista el nostre amic. Estigues tranquil·la. La primera parada del tren és uns quants quilòmetres d'aquí Sants, ho sento. M'agrada anar en cotxe, tranquil·la. La gasolinera queda davant de l'estació, eh? Que hi hagi sort. Senyoreta, saps si hi ha algun hotel prop d'aquí? Em sembla que n'hi ha algun no gaire lluny. Baixi per aquest carrer fins a la 7a travessia. Agafi a mà dreta. Continuï recte. I a la 4a cantonada giri a l'esquerra. 2 quilòmetres més i ja està. Amb què hi va? A peu i amb les maletes? No vaig gaire carregada. M'acompanya amb el seu cotxe? Moltes gràcies.
L'has despistat? Sí. Doncs a l'hotel. Soc lliure, Rosa. Que no et passi res. Perdoni, senyor, per anar al Liceu? Segueixi aquest carrer avall fins a la Gran Via. Llavors giri a l'esquerra i continuï fins a la plaça Universitat. Des d'allà vagi fins a la plaça de Catalunya, llavors ha de baixar per les Rambles i ja el trobarà a mà dreta. Moltes gràcies. Faci bé.